Tranquila, ahora ya estoy tranquila y bueno, y espero que pronto me den el piso y que se acabe ya todo esto. Nos lo han parado por la presión que hemos hecho a ayuntamiento, por todas las llamadas que hemos hecho y bueno, simplemente por esto, por toda la presión que hemos hecho, porque si no hoy estaría fuera. Hem aconseguit algo que era de justícia, perquè en el cas d'Anita ja des de la Generalitat li han donat un pis perquè no té possibilitats d'accedir a un habitatge digne i té concedit un pis, però fa des del maig que té aquesta concessió i a dia d'avui, que estem a l'octubre, encara no li han donat el pis. Per tant, Anita el que està és esperant a que li donin el pis per poder anar a viure a un pis pagant un lloguer social